una mica d'antelació. Ja em toca? Sí, toca tu, Laia. vaja. Avui el banys de la Laia arriba una perquè mica... estic escrivint la secció ara. Sí, l'Albert està una mica ocupat, així que, Laia, toca tu. Doncs mira, acabem d'entrar, per als que no ho sapigueu, escolteu-nos més sovint a Serendípia, entrem en la secció de cinema, la meva, que, doncs, com ja sabeu, agafem les pel·lícules dolentes d'IMDb i en traiem alguna cosa bona, alguna cosa positiva, per molt que ens costi, però sempre hi ha la part positiva de les coses, després d'aquesta fumada, jo fins ara... Sisplau, Bueno, però és que era molt Happy Flowers aquest discurs, llavors he de rebaixar una miqueta a la crítica. Vinga, jo fins ara us havia portat pel·lícules dolentes, però acceptables, és a dir, estaven aprovades. O amb un 4,7, allò que vas a Reco, però... Sí, ja prou, sí. La millor. Que puja per actitud, sí. La de nazis, la millor. Evidentment. Evidentment. Però avui us porto una dolenta, una mala. Una d'aquelles que dius, del 3 no puja. Laia, m'he equivocat. Digue'm. Com es diu la pel·lícula? La pel·lícula? Sí, la pots. Es diu The Starving Games. I quina t'has mirat tu? Què has vist? Jo m'he mirat The Hunger Games. The Hunger Games. És que són sinònims! Sí, però clar, aquí està... Precisament no juguen això. Sí, jo he escollit aquesta pel·lícula perquè la meva Laia, o sigui, la Laia de 15 anys, fanàtica fins l'extrem de los Juegos del Hambre, o sigui, bueno... A tope. Però molt friqui, no us ho podeu ni imaginar. Fanàtica dels llibres o fanàtica de les pel·lis? De tot, de tot. De tot? Les pel·lis també t'agraden? De tot. No, m'agradaven, que és diferent. Quan era... Jo retorno el que he dit fa 2 segons, la Laia de 15 anys. Vale? La Laia jove innocent de 15 anys. La Laia de quart d'ESO, que estava il·lusionada amb els personatges ficticis, els amors aquests de llibres, innecessaris en aquesta saga. Katniss Junquera. Sí, bàsicament. Però jo m'esperava. Innecessaris? Innecessaris. En Peta? En Peta? Pita. Los Juegos del Hambre sense l'amor entre en Pita, l'altre catxes que no sé com es diu. En Gale. Sí. Gale, de veritat. És un triangle amorós que s'obre que flipes en aquesta saga, perquè els llibres realment és una temàtica molt guai, està molt ben executada. Està ben treballada i poc treballada, saps? El problema és que li van fotre la història d'amor per vendre, però és que no serveix de res, o sigui, havent-hi o no havent-hi en Pita i en Gale, la Katniss continua sent l'heroïna del llibre i la que encamina a la revolució, o sigui, no és necessari. Jo que vaig mirar Hunger Games només per el trio amorós aquest, el triangle amorós aquest. Trio amorós és una altra cosa, Albert? Trio amorós és una altra cosa. Bueno, a veure... També. A veure, una cosa és que no es mostri, però que passés o no. No se sap. No sé. Llibertat. Behind the cameras, behind the scenes. La Katniss es va posar les botes. Digue-li tonta. El que passa és que aquí no venim a parlar de los Juegos del Hambre, que també en podríem parlar algun dia, sinó que venim a parlar de Starving Games, que Hunger i Starving són com... Bueno, sí, són sinònims. El que passa és que Starving és més de que em moro de gana, hòstia puta, saps? Ja m'estic al límit. Estic ja que he de menjar. No feu classes d'anglès. Exacte. Llavors... Starving seria porto dia sense menjar, Hunger Games avui no esmorzar. Sí, exacte. Llavors, què passa? És una paròdia. Una paròdia... Mal paròdia. Mal feta. Paròdia mal. Però la paròdia és més parodiable que la pel·lícula original. Preocupa't, noi. Exacte. Preocupa't. Estem parlant d'un Spanish movie versió americana. Exacte, estem parlant d'un Spanish movie versió americana, de la qual un any després se'n va fer una altra. Què? Que es deia The Hangover Games. Ostres, vinga, arriba! La meva pregunta és, Aquí ja no, qui paga això? Exacte. Aquestes pel·lícules. Hi ha algú? Doncs la gent que la va veure. Director. Qui és el culpable? El director, anem a pagar-lo. El director de Starving Games són dos, Jason Freeberg i Aaron Setzler. Busca direcció, allà on viuen. Sí, els vaig a pagar. Bueno, no, els que hem de pagar és a la productora per haver per haver donat diners a aquesta pel·lícula i no una altra. No, no és Disney. No ho sé, no la tinc aquí, com que és una captura de pantalla, no hi he pensat en... Tranquil·la. Bueno, aneu a IMDb i allà ho trobareu. No culpem a la gent que té poc talent, sinó qui financia. Exacte, sisplau, financia una bona pel·lícula. Per blanquejar alguna cosa? Què? Per blanquejar alguna cosa.
amigo, Trobo Hem tocat un més tema sentit. important. El cas és que en aquesta paròdia surten una miqueta les pel·lícules del moment. Surten que si Los Vengadores, que al final els maten, surt Com? que... Sí. Mireu-vos-ho. És que Spoiler. és canelita aquesta també. Uau. És una paròdia dels personatges que surten, per exemple, en Pita, doncs, que ja té fama de ser un poco... Bueno, que li falta una miqueta d'iniciativa. Home, vols dir? Tu creus? Sí. Doncs encara ho fomenta més. Llavors, tenen noms diferents, en Gale doncs, fomenta més el seu xulo piscines i tal, però tot això fet molt malament. La pel·lícula Amb ja. molt poc pressupost, amb uns xistes de cunyau que deies tu, Albert, Sí. Tenim algun exemple molt o- mal fets. Millor que no, home. Mira, Millor que per no. exemple, teniu la present... Heu vist tots la primera de los Juegos del Hambre o heu llegit el llibre? Sí. Vale, l'escena de la cova, que es fan doncs, el primer petó amb Pita i Ai, el que mono. Katniss. Mare Sí, meva. molt maco. Doncs en aquesta escena, la Katniss, no sé si li diuen Pita, vens preparat o vens preparada o no sé què, i la Katniss, però no tenen aquest nom, els d'això, Sí. li treu com tota una... Saps com quan treus la filera d'aquelles, el tipus de les pel·lis, de fotos del Sí, teu de la gos i família. tal? Doncs d'això, Sí. però amb condons. Llavors... Oh! És que quan has dit, Uau. ja m'ho he pensat. Sí, no, ja anàvem mal encaminat des d'un Però bon és perquè començament. tinguéssiu una imatge mental d'això. L'Eloi m'informa que tenim exacte. Els riures de taverna. Minut i mig, vale. Aquesta està qualificada per IMDB en un 3,2 sobre 10 i jo Sembla. els trobo optimistes. Jo Exacte. els trobo optimistes. Després del desplegable de condons, 3 em sembla molt bona nota. La part bona d'aquesta pel·lícula és doncs, el fet de que d'un fenomen mediàtic doncs, la llibertat de que se'n puguin fer paròdies i bueno, doncs, això és com la part happy de la Laia. La part realista de la Laia et Bé, diria que doncs, música enfadada. tornant una miqueta al tema de les drogues, que no la recomanem per res, però és una gran pel·lícula per veure... Bueno, és aquí. Cocaïna no, potser... Ja, Tampoc cal anar tant a la cocaïna, tu fica el que vulguis, saps? però bueno, Un cafè... Un cafè molt carregat ja cafè serveix. carregadet, Ja serveix. Doncs- Tenim pel·lícula per la setmana que ve? Però no. Que poc, Eloi, Saps què? poc. Les podríem promocionar a les xarxes socials. Sisplau, seguiu-nos, vale? Oh. I La bé, pel·lícula aquesta que no vols recomanar l'he de promocionar. Bueno, mini promoció. Sí, exacte. I ja per acabar, simplement us diré que la següent que van fer el 2014 té un 3,6, que és aquesta de Hangover Games. Hem pujat dècimes. Hem pujat dècimes. Progressa adequadament. I aquesta barreja, aquesta sí que barreja pel·lícules d'actualitat, perquè, clar, Hangover, doncs, de la pel·lícula El Resaco en Las Sí, Vegas i tal, llavors surt com una paròdia de Ted a dintre. El que passa és que aquesta Té pintaza. té pintaza, sí, no té pintaza. No té res. Aquesta sí que no us la mireu. Perquè, bueno, bàsicament, a part de tot això, hi ha escenes bastant faltones en diversos col·lectius. Per exemple. I... No fiquem exemples d'això. Llavors, mira, és paradoxal que tingui més puntuació una pel·lícula així, però, bueno, jo no sóc IMDB, llavors... Perquè hi havia més pel·lis, Laia. Hi havia ja... Van dir, uah, I van fotre de tot, aquesta allà. vegada ens han currat moltíssim. Sí, bueno, ja està. Ja no regem més, perquè ja jo crec que Ja. la crítica ha donat per... Ja l'hem destrossat, vull dir, l'hem destrossat. Llavors, recomanarem per xarxes la pel·lícula que hem de mirar per la setmana que ve. Exactament. Seguim amb cançó.